A les societats occidentals, emancipar-se, formar una família i tenir fills són senyals de transició a la vida adulta. A Espanya, aquests 3 esdeveniments s'estan portant a terme cada vegada més tard i, com a conseqüència, algunes persones no arriben a tenir el nombre de fills que desitgen. És el que es denomina bretxa de la fecunditat. Tendim a argumentar que les condicions socioeconòmiques adverses, com l'atur o la falta d'accés a la propietat de l'habitatge, són la causa d'aquests endarreriments i bretxes. Però podem generalitzar aquesta afirmació? La nostra investigació mostra que l'ajornament d'aquestes transicions no és generalitzat i no té una causa única. Això es fa palès quan s'observa aquest fenomen des d'una perspectiva de classes socials, és a dir, quan es consideren les condicions materials de vida dels grups socials i la seva relació entre ells. A la nostra investigació, trobem que les classes populars i excloses que s'enfronten a condicions materials de vida més desfavorables, les adversitats econòmiques com la desocupació, els baixos ingressos i l'accés limitat a la propietat de l'habitatge, no semblen afectar el trànsit a la vida adulta. En aquestes classes, més del 75% de les persones s'emancipa abans dels 35 anys. El 65% conviu en parella i més del 60% són pares i mares a aquesta edat. Per tant, en aquests grups socials no existeix ni ajornament de les transicions a la vida adulta ni bretxes de fecunditat. En canvi, alguns sectors de les classes mitjanes, on l'endeutament i l'atur estan molt presents, a la mateixa edat de 35 anys, menys del 60% de les persones aconsegueix emancipar-se. Només el 35% conviu amb la seva parella i tan sols el 26% té fills. Aquests baixos percentatges indiquen endarreriment i poden donar lloc a bretxes de fecunditat. Trobem un patró similar a les persones de classe alta, malgrat ser una classe amb millors condicions per a l'emancipació. En aquesta classe social, caracteritzada per tenir un elevat nivell educatiu, ocupacions prestigioses i ben remunerades i accés privilegiat a l'habitatge, més del 75% de les persones estan emancipades abans dels 35 anys. No obstant, menys de la meitat viu en parella i només el 22% té fills. Donades les diferències en les condicions de vida entre les classes mitjanes i altes, la similitud d'aquests percentatges indica que l'endarreriment en la formació de noves famílies pot tenir causes diverses, unes associades a la precarietat relativa i d'altres als privilegis de classe. La precarietat relativa d'alguns sectors de la classe mitjana, entesa com l'accés limitat a recursos i oportunitats que sí estan disponibles a altres llars de la mateixa classe, impedeix que persones d'aquest sector social desenvolupin plans de vida que incloguin l'emancipació, la vida en parella i la maternitat i la paternitat. Una de cada 5 persones del sector de la classe mitjana que no té accés a l'ocupació manifesta que no vol tenir fills, i només el 57% planeja tenir un fill en els propers 3 anys, mentre que al sector acomodat de la classe mitjana, només una de cada 10 persones prefereix no tenir descendència i més del 65% es planteja tenir un fill en els propers 3 anys. Els plans de formació familiar augmenten a mesura que augmenta la classe social, fet que contribueix a que no es generin bretxes de fecunditat als sectors privilegiats. Només 3 de cada 20 persones de les classes socials més altes no volen tenir fills i més del 70% planeja tenir-ne un en els propers 3 anys. Tot això ens porta a concloure que la classe social no només determina les oportunitats de viure de forma independent i formar noves famílies, sinó que també té la capacitat de forjar les aspiracions i plans de vida de les persones. Més informació a la pàgina del Centre d'Estudis Demogràfics www.cet.cat.